Bona tarda. L'espectacle és a punt de començar. Els agraïm que desconnectin els telèfons mòbils. Recordem que està prohibit fer fotos amb flaix. Els preguem que si enregistren o fan fotografies sense flaix, no s'aixequin dels seus seients. Moltes gràcies. Catalunya, com la resta del món, està vivint un dels moments més difícils i incerts dels darrers temps, provocat per la pandèmia del coronavirus, amb greus conseqüències per a la salut de la ciutadania. D'aquesta manera, i fins al dia 20 de desembre, TV3, Catalunya Ràdio i la Fundació La Marató centren els esforços per sensibilitzar i divulgar sobre la Covid-19 i s'apel·la a la solidaritat de la ciutadania per sumar recursos que permetin avançar a la recerca que millori la qualitat i l'esperança de vida de les persones afectades per aquesta malaltia de gran abast. L'adopció d'aquesta mesura per part del Patronat comporta traslladar a l'edició de l'any 2021 la celebració de la Marató dedicada a la salut mental, que havia estat anunciada el mes de febrer. L'edició dedicada a aquestes patologies coincidirà l'any 2021 amb la 30a edició de la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio, un element més que contribuirà a fer-ne una edició excepcional. Des del 1992, la Marató ha recaptat prop de 202 milions d'euros i ha finançat 872 projectes de recerca que han dut a terme 1.369 equips amb la implicació de 8.000 investigadors i investigadores. Gràcies a la solidaritat ciutadana, el projecte s'ha convertit en una de les principals fonts impulsores de la recerca biomèdica a Catalunya i en una potent plataforma de sensibilització i divulgació social de les malalties tractades. Amb aquestes paraules començaven totes les edicions de la dansa solidària. Totes i tots sabem que enguany serà una edició diferent, excepcional, però, com hem fet en aquests darrers mesos, ens hi adaptarem, ens reinventarem. Enguany, per tal de respectar les mesures sanitàries actuals, s'han enregistrat totes les coreografies en diversos espais de la ciutat. Aquesta 16a edició de dansa solidària us vol oferir una mostra de coreografies dels grups de l'Espai Físic Escola de Dansa. Grans, mitjanes, petites i el Quim us mostraran el seu treball. És el seu particular gra de sorra per a recaptar diners en la lluita contra la Covid-19. Finalment, des de l'Associació Dansa d'Espí i des de l'Espai Físic Escola de Dansa, us volem transmetre un missatge d'agraïment a totes aquelles persones que des de l'àmbit mèdic, assistencial, social, empresarial o voluntari han estat al capdavant de la lluita contra la pandèmia. Tanmateix, volem agrair molt especialment la col·laboració de les famílies, el treball i la il·lusió de l'alumnat i la professionalitat i la dedicació de les professores que heu fet possible aquesta 16a edició de dansa solidària amb la Marató de TV3. Ara sí, deixem que la dansa ens transmeti tot l'optimisme i la força necessària per lluitar contra la Covid-19. Asseguin-se còmodament als seus sofàs i que comenci l'espectacle.
I throw away the numbers, the keys, and all the cards. Maybe I can carve out a living in the cold at the outskirts of some city. I'll extinguish all my recent pasts, become another man again, and have a quiet life. A quiet life for me. A quiet life. A quiet
quiet life for someone, and a quiet life for me. I lost, I ran, I started once anew. In northern grey, in drizzling rain, in salted slush and bitter hail. But the order, as always, merciless, it wants to see me fail. So the hunter is now the hunted. Past voices call my name. I renounce my past to live again a quiet life, a quiet life, a quiet life for me, a quiet life for someone, and a quiet life for me. En la mar yo me encontraba en una tarde serena. En la mar yo me encontraba en una tarde serena. Mientras la brisa cantaba, ahí calmaba mis penas. Mientras la brisa cantaba, ahí calmaba mis penas. En la mar, mis penas pude calmar. En la mar, mis penas pude calmar. ¡Uepa! Luego me acerqué a la playa, le cantaba soledad. Luego me acerqué a la playa, le cantaba soledad. De alegría me desmayaba aquella tarde en la mar. De alegría me desmayaba aquella tarde en la mar. En la mar, mis penas pude calmar. En la mar, mis penas pude calmar. ¡Uepa! En la mar, mis penas pude calmar. En la mar, mis penas pude calmar. ¡Uepa! Para que se acuerde de mí, don Antonio. ¡Uepa! Thank you.
dura. Habites fora de l'Havana. Ai, si a Cuba fos nana, lo meu bé, divertiu-vos, que si fais altres amors, pensau en lo que deixeu. Escriuria una carta a la premta del meu cor. Cançons nit i dia. Ora jo de tramuntana alegra el meu costat, perquè el meu estimadet habites fora de l'Havana. Bé, ja hem arribat a la part final d'aquesta 16a dansa solidària. Desitgem que us hagi agradat. Enguany no podem oferir-vos la recaptació final perquè no hi ha hagut venda d'entrades. Recordeu que el termini per fer les vostres aportacions econòmiques abasta fins al proper dissabte 27 de desembre mitjançant l'ingrés al número de compte de l'Associació Dansa d'Espí. Per tal d'identificar la vostra aportació econòmica, recordeu posar el nom de la família.
La darrera setmana del mes de desembre es farà la transferència a la Fundació La Marató de TV3. El que sí que us podem avançar és que, com sempre, el comerç local de Sant Joan d'Espí hi és present. Enguany no s'ha pogut fer el tradicional sorteig d'obsequis i de regals, però tenim un total de 500 euros recaptats de les aportacions dels següents comerços. Assessoria d'Espí, al carrer Baltasar d'Espanya. Carnisseria Polleria Lourdes, del Mercat del Centre. Forn Luna, del barri Centre, al carrer Catalunya. Laboratori Capilar i Bosch, del carrer Torrent d'en Negre. La Hoguera, pizzeria Brasseria, al carrer Riera d'en Nofre. Mafre TSC d'Espisegur, de l'Avinguda de Barcelona. Original Gourmet, del carrer Baltasar d'Espanya. Peixateria Carmen, del carrer Baltasar d'Espanya. Tresors, joieria Relojeria, del carrer Baltasar d'Espanya. I Tutti Frutti, fruites i verdures, també del carrer Baltasar d'Espanya. Hola, soc Carme de Carnisseria Lourdes. Estem al Mercat del Centre de Sant Joan d'Espí. I estem, doncs, a la Marató. Si necessiteu una comanda per Nadal, ja ho sabeu, podeu venir. Bones festes! Hola, sóc la Carolina de Tutti Frutti. Com tots els anys, donem suport a la Marató de TV3 acompanyant a Dansa d'Espí. Us aprofitem per desitjar-vos bones festes i ja sabeu, feu comerç local. Buenos días, soy Rafaela Sánchez de Joyería Tresors. Un año más estamos aquí colaborando con la Marató de TV3. Os recordamos que somos comercio de proximidad en Sant Joan d'Espí y os deseamos felices fiestas. Hola, soy Mari Carmen de Peixatería Carmen y colaboro con la Marató de TV3. Felices fiestas de Peixatería Carmen. Gracias. Moltes gràcies a totes i a tots per la vostra col·laboració i per haver fet que, un any més, aquest espectacle de dansa hagi estat un autèntic èxit. Us recordem que, com cada any, podeu contribuir a la campanya de recapte d'aliments fins dilluns 21 de desembre. Podeu portar les vostres aportacions a l'espai físic per la tarda. Aquest recapte el gestionarà l'Assemblea Local de la Creu Roja Sant Joan d'Espí. Moltes gràcies.